Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones, afirmem ben alt i clar que la lluita contra les violències masclistes és una lluita col·lectiva que necessita de tota la societat. Per què no s'aturen les violències contra les dones? Per què no s'acaben els feminicidis? Per què no deixen d'augmentar les denúncies? Tenim encara molt normalitzades actituds i comportaments masclistes de menyspreu, ridiculització. Amb el clam s'ha acabat, les jugadores de futbol no denunciaven només aquests fets, sinó que posaven el focus en un conjunt de desigualtats que cal adreçar per garantir la no repetició i per fer efectiva la igualtat. Avui, 25 de novembre, posem el focus en una part crucial del problema, els homes que exerceixen violències masclistes. No ignorem aquesta realitat incòmoda, sinó que l'afrontem de cara. Per això demanem als homes que es plantin i facin front a la pròpia responsabilitat. Activem-nos. Cal que reflexionem sobre les pròpies actituds, que qüestionem els estereotips que perpetuen la desigualtat. Com a home, reconec la necessitat de canviar i alliberar-me dels rols de gènere inculcats des de petit. Ens comprometem a dedicar tots els esforços i recursos necessaris per garantir el dret de les dones a una vida lliure de violències masclistes. Aixequem totes les catifes, trenquem tots els silencis i tinguem totes les alertes activades per prevenir, detectar i reparar les violències contra les dones.